Som membres de l'Associació de Prejubilats i Pensionistes de la Casa del Mar, al barri del Racó d'Emportes, així com tots els ciutadans de Blanes que van voler afegir-s'hi. Assisteixen a una xerrada preventiva sobre estafes i furts que tenen majoritàriament com a víctimes la gent gran. Els encarregats de donar la xerrada ja era la segona vegada que protagonitzaven l'experiència després de l'èxit que va tenir el primer cop, el passat mes de novembre, al casal de la gent gran Benet Ribes. Es tracta del caporal Miquel Àngel Recio i de l'agent Miguel Gallego, que van donar de manera molt planera i didàctica els principals consells per no acabar sent víctima d'un engany. Presentada sota el títol Nous temps, velles estafes, no et deixis enganyar, el seu objectiu no era posar la por al cos, sinó tot el contrari, donar arguments perquè en cas que puguin trobar-se algun cop davant una possible estafa, estiguin alerta. Doncs ens ho hem plantejat perquè som la policia local de Blanes, perquè ens preocupa molt la gent del nostre poble i doncs veiem que hi ha situacions d'abús de confiança de la gent i per tant la xerrada va enfocada precisament a que la gent no els enganyin, no els estafin i nosaltres intentar fer el màxim possible perquè la gent del nostre poble i tots els que venen a aquesta població no siguin enganyats. No es registren molts casos, però sí es registren alguns i això ens preocupa i ens fa que treballem amb esforç precisament perquè no es doni cap cas, que és el nostre objectiu. Que sabem que és difícil, però és l'objectiu de la policia local de Blanes. Cal estar a l'aguait no només al carrer, sinó també a la pròpia llar, ja que darrerament un dels enganys més estesos és el que protagonitzen falsos tècnics de revisions de serveis de subministrament com poden ser gas o electricitat. Per això el que es recomana a la policia local és recordar que cal tenir present no refiar-se de ningú tant al carrer com, sobretot, a casa. Evidentemente, esto es un requisito totalmente imprescindible, saber que en tu vivienda quien tiene que entrar es quien tú quieras. Evidentemente, ante cualquier tipo de duda, nunca dejar que entre persona a la cual esa confianza no la tiene. Hay que tener en cuenta también que estas personas son profesionales de lo suyo y intentan siempre ganarse la confianza de la persona, pero como digo, siempre en pedir la entrada al domicilio. Al llarg de la xerrada també van explicar des de les estafes més conegudes, com ara la de l'estampeta o la del tocomocho, fins la dels trilers, passant per un engany no massa conegut pel públic en general, el de la taca, que consisteix en que una persona s'acosta a la víctima i li taca la jaqueta o l'abric. Després, un segon implicat s'ofereix a netejar-lo i és llavors quan li roba la cartera o el primer que tingui a mà. Per fer la xerrada més amena, els agents es van recolzar tant en retalls de diaris com en fragments de vídeo que van projectar una concurrència que no es va perdre cap detall. Per completar la informació, la policia local també va repartir uns fulls amb les principals recomanacions en el tema de les revisions a domicili de gas i electricitat, així com adhesius amb els telèfons de contacte d'aquest cos de seguretat i d'emergències.